Era una ombra negra i espessa, d'un nus a la panxa. Es feia més i més gran. No sempre té raó. No és dolenta. No s'ho podia creure. Ho he fet! Benvinguts! Soc l'Anna de Santiago i avui us explicaré el conte de la por de la Rita. M'acompanyeu? La Rita era una nena de 7 anys, amb uns cabells rinxolats que li queien sobre les espatlles i uns ulls brillants que sempre estaven plens de curiositat. Vivia en un petit poble envoltat de muntanyes que, a la tardor, es tenyien de colors taronges, grocs i vermells. Li encantava córrer pels camins plens de fulles caigudes, buscant castanyes amb el seu pare i escoltar les històries que li explicava la seva mare al costat del foc. Però hi havia una cosa que la Rita no esmentava a ningú: la por que sempre semblava caminar darrere seu. Aquesta por no era com les altres que s'explicaven als contes, amb dracs o monstres amagats sota el llit. No, la por de la Rita era una ombra negra i espessa que li parlava fluixet a l'oïda, fent-li pensar que no era prou valenta, prou bona o prou forta per a algunes coses. Un matí, a classe, la mestra Joana va anunciar: «Demà tots pujarem fins al cim de la muntanya per fer una excursió. Serà molt divertit». Els nens van esclatar d'alegria, però la Rita es va quedar quieta a la seva cadira. La paraula muntanya li havia fet un nus a la panxa. La Rita mai no havia pujat a cap muntanya perquè la seva por li deia que no ho aconseguiria, que es quedaria enrere o que es perdria. Quan va arribar a casa, va seure's al costat del seu gat gris, en Roy, que dormia mandrós al sofà. Li va acariciar el cap mentre pensava en l'excursió. Sentia que volia anar-hi, que segurament seria bonic veure el poble des de dalt, però l'ombra de la por es feia gran i li xiuxiuejava. I si caus? I si no pots arribar fins al cim? I si tothom se'n riu de tu? Aquella nit la Rita no podia dormir. Es va girar i regirar sota els llençols, escoltant el vent que xiulava fora. De sobte va sentir com una altra veu, diferent, més suau. Li parlava dins del cap. Aquesta veu no venia de l'ombra, sinó del seu cor, i li deia: «La por no és dolenta, Rita. Et vol protegir, però no sempre té raó. Pots fer-ho. Prova-ho, pas a pas». La Rita es va incorporar del llit i va mirar per la finestra. La lluna brillava amb les branques dels arbres i semblava que li somrigués. Allò li va donar una mica de calma i finalment es va dormir. L'endemà, la Rita va arribar a l'escola amb la seva motxilla plena. No havia dit a ningú com se sentia, però mentre es posava la cua amb els seus companys, va notar que el cor li bategava ràpidament. Va començar a caminar, primer pel poble, després pel camí. Al principi, la Rita ho va trobar fàcil. Parlava amb la seva amiga Marina i mirava les flors que creixien al costat del camí. Però quan el camí va començar a pujar, va notar com l'ombra es feia més i més gran. Sentia que no podia continuar. Es va quedar enrere, caminant més a poc, i la Marina se'n va adonar. «Estàs bé, Rita?», va preguntar l'amiga amb una veu amable. «No ho sé, potser hauria de tornar enrere», va murmurar la Rita mirant a terra. La mestra Joana, que era una mestra que sempre escoltava, va veure que la Rita s'havia quedat enrere i es va acostar amb ella. «Què et passa, Rita?», va preguntar ajupint-se al seu costat. «Tinc por de no poder arribar fins al cim», va confessar amb veu tremolosa. La Joana li va somriure. «Rita, la por no és dolenta. Ens ajuda a ser conscients dels nostres límits, però a vegades
també ens diu coses que no són veritat. El més important és no deixar que ens paralitzi. Fes una cosa. Només pensa a fer el següent pas. Només un pas. I després l'altre. No pensis en el cim, només en el que tens davant teu, ara mateix. La Rita va agafar aire i va mirar el camí davant seu. Va decidir fer-li cas. La Rita va començar a caminar, un peu davant de l'altre. Amb cada pas, la por semblava fer-se més petita. Quan el camí es feia difícil, es deia ella mateixa: només un altre pas. Va començar a notar coses que abans no havia vist. Els ocells que cantaven als arbres, el so de les fulles que cruixien sota els seus peus i la brisa fresca que li acariciava la cara. A poc es va sentir més valenta. Quan finalment van arribar al cim, la Rita no s'ho podia creure. El paisatge era espectacular. Veia el poble com si fos una maqueta de joguina, amb les teulades petites i els carrers estrets. El sol escalfava la seva cara i per primera vegada en molt de temps va sentir que havia vençut aquella ombra. «Ho he fet!», va dir amb un somriure que no li cabia a la cara. La Joana, que estava asseguda a prop, li va posar una mà a l'espatlla. «Ho veus, Rita? La por no t'ha d'aturar. Sempre pots avançar, encara que sigui pas a pas». Quan va tornar a casa, la Rita va explicar als seus pares el que havia passat. Estaven molt orgullosos d'ella. Aquella nit, la Rita es va dormir amb un pensament nou. La por no era el seu enemic. De fet, li havia ensenyat que era forta i valenta. La por no havia desaparegut completament, però ara sabia com parlar-li, com escoltar-la i com seguir endavant, un pas darrere l'altre. I des d'aquell dia, cada vegada que l'ombra intentava créixer, la Rita recordava el cim de la muntanya i el que havia après, que les coses més boniques de la vida sovint estan just darrere de les pors que ens paralitzen. Moltes gràcies per escoltar aquest conte. Fins la propera!